Avui comencem amb música, i quina música! En aquesta secció de l'Acadèmia de la Tele, els nostres alumnes ens proposaran un estil musical i alguna cançó. L'objectiu al final de la classe és tenir una playlist diversa i animada per ballar a la platja o a la piscina, amb les seves recomanacions. Mohamed Jeremia, presenteu-nos l'estil musical d'avui. Esta setmana a música hem estudiat uns tipus de música i entre ells el funk. El funk és un estil de música que va sorgir a la dècada de 1960 i és una fusió entre el soul i el jazz. Majoritàriament el funk és un estil enèrgic i actiu, però també hi ha alguns tipus de funk que són més tranquils. Es va crear per donar drets, perquè en aquesta època hi havia la guerra de Vietnam i la gent ja estava cansada i volia, alliberar-se i tenir més drets civils. Genial! I teniu alguna recomanació? I Feel Good de James Brown. I tant, tot un clàssic. I coneixeu algun grup català? Hi ha molt pocs grups a Catalunya, però un dels que coneixem són els Lips, que canten la cançó de Estiueja. Tens de bon temps, tens més temps lliure, també tens més ganes de viure. Genial, doncs a ritme de funk ens movem a l'altra classe que estan fent gramàtica. En l'anterior capítol el Jesús i el Miquel van analitzar morfològicament una frase. Ara anirem una passa més enllà, i és que els tocarà analitzar la mateixa estructura sintàcticament. Va, Jesús, Miquel, endavant! És un determinant. Sí, no? Nois, la gramàtica molt bé, però compta amb la distància de seguretat. És un nucli. Un nucli. Un sintagma nominal. Sintagma nominal subjecte. Molt bé, seguiu. És un nexe. Un determinant. Un nucli. Sí, nois, aneu molt bé, però encara queda molt. Atents. Un sintagma nominal. Ai, llàstima, no és correcte, és un sintagma preposicional complement del nom. Complement. Sí, però de què? És Nominal. Vaja, sembla que els complements són el vostre punt dèbil. És un sintagma preposicional complement directe. Nexe. determinant. Això és un nucli. Va, que ja quasi ho tenim. Falten dos complements. Un sintagma preposicional. Exacte, Miquel, però no ens heu sapigut dir que són complements del nom. Us hem de marcar dues errades, el que acaba fent un total de 8 punts. Notable alt, nois. Està molt bé. Deixem la pissarra per un moment, si us sembla bé. Durant aquests últims mesos hem viscut experiències noves per a tothom. L'aparició de la Covid i la quarantena han provocat canvis personals i socials i, en molts casos, difícils d'assimilar. I hem volgut saber com ho van viure els joves de l'acadèmia. Jo crec que ha afectat en tothom, perquè quan passa una cosa així afecta en tothom d'una manera positiva o negativa. I crec que a mi també m'ha afectat, soc una mica més madura. Una miqueta agobiant perquè la mascareta, no sé, no m'agrada molt perquè dona molta calor, no? Però bé, només és això. Les mesures de seguretat una miqueta dures, però correctes. Jo normalment estic a casa, no surto molt, però sí que és veritat que el fet d'estar a casa per obligació estressa una mica més que estar tu perquè tu vols. A veure, abans a l'institut era com t'aprovaves a la gent, feies amics, era millor. Ara no pots aprovar-te a la gent, no pots fer abraçades, no pots abraçar, no pots tocar ningú i és una mica trist. A l'institut també una mica perquè tinc més llibertat, puc anar més temps allí, també d'acord que tens més atenció dels professors, perquè a estar a casa i estar a través d'un ordinador tampoc pots tindre tanta interacció. Més que res per als companys, però també per estar ahí amb l'ambient escolar i tot això. Gràcies, nois, per compartir les vostres experiències. Va, que la platja us espera. Fins la setmana que ve!